Hola, benvinguts novament a la teca. Bé, com ara ja estem a l'estiu, doncs farem un plat d'estiu, que és l'ensaladilla russa, però en aquest cas té una varietat. La varietat és que hi posarem igualment la patata, el mongeta tendra, els pèsols, les pastanagues, però a més hi posarem rap i unes gambes. És una manera diferent, si podeu variar. El procediment per fer l'ensaladilla és molt senzill. Primer bullirem les verdures, jo en aquest cas les faig al vapor, i llavors, mentrestant, passarem el rap, que això és el secret de l'ensaladilla aquesta, el rap i les gambes per la paella, i ho deixarem tot a refredar. Després hi farem una maionesa i ho embolcallarem tot amb maionesa, que és fàcil, la podeu tenir feta unes hores abans i, és un plat que us agradarà segur. Bé, doncs, si us sembla, ja podeu començar a fer el plat. Ara el que faré ja serà bullir les verdures. Jo ho faig amb l'olla a pressió al vapor. Per això ara tinc ja l'aigua de l'olla que s'està escalfant. Ja poso en aquest recipient, hi poso totes les verdures, les vaig salant, vaig posant per capes i les vaig salant perquè no quedi després l'ensaladilla dolça. Així coure-les al vapor queden com més cruixents i no perden tant el gust. Després hi posarem les patates, també farem el mateix, un grapat de patates, més o menys, una mica de sal, tirarem els pèsols, repartim, pastanaga, doncs que ja tenim aquí totes les verdures. Ara posem a l'olla, tiraré una mica de sal per aquí, acabaré de tirar-hi la patata, una miqueta més de sal, esperarem que pugi el pitorro i ho deixarem 10 minuts amb el foc una mica més baixet, que vagi coent. Bé, doncs mentrestant es va coent l'ensaladilla, les verdures, doncs ara passarem al rap. Hi poso una mica de sal, després si fa falta ja n'afegiríem. Passarem el rap a la paella, he posat oli a la paella, no amb excessiu, no molt, però que estigui bé, sense que ho cobreixi massa, fins que quedi el rap cuitet. L'anem posant aquí, posarem el foc alt, que quedi una mica marcat, el rap. Les gambes també les posarem en aquesta paella més petita, també les anem posant, més o menys, les anem repartint. No fa falta que quedin excessivament cuites, les gambes, una mica. No quedin crues, però no quedin seques. Bé, doncs posem una mica de sal a les gambes, les remenarem una mica. Bé, les gambes, ja veieu, estan blanquetes, doncs ja els podem treure, les gambes.
Veieu més o menys com queda el rap? Una mica marcadet. Bé, doncs posarem, una vegada s'hagi desvaporitzat això i estigui una mica més fred, posarem l'ensaladilla aquí dintre, ben escampadeta, i la deixarem un parell d'hores a la nevera, o una hora i mitja, que refredi, que es posi a temperatura ambient. I llavors farem la maionesa i ja la untarem tota. I llavors hi tallarem i posarem tots els trossets de rap i les gambetes. Bé, doncs aquí ja teniu l'ensaladilla ja una vegada bullida i refredada. I ara anem a fer doncs la maionesa. Una miqueta d'oli. Bé, doncs ja tenim la maionesa i ara doncs ja embadurnarem tota l'ensaladilla. Ja tenim doncs aquí la maionesa feta, ara anem a barrejar-la. Ara repartirem el rap. Bé, doncs ara barregem les gambes aquestes que hem posat. I després el resta de gambes que ens quedin, doncs les posarem per adornar el plat. Bé, doncs per fer la presentació del plat, doncs ho posarem així amb un aro. I ara ho adornarem amb unes gambes. Doncs aquí comencem la temporada d'estiu amb un nou plat de la teca, que és l'ensaladilla russa. És un plat fàcil de fer, que ve molt de gust i segur que us agradarà molt i el podeu tenir fet això, ràpid. Bé, doncs si us agrada aquest plat i com l'he preparat, doncs doneu-li a like. I bueno, com sempre, si voleu seguir veient els meus vídeos, doncs ja ho sabeu, subscriviu-vos. Gràcies.